El Comitè Executiu Nacional de Vox ha designat el santcugatenc Marcos Rodríguez com a candidat a l'alcaldia de Sant Cugat a les eleccions municipals del pròxim 28 de maig. Marcos Rodríguez és un habitual del torn d'intervenció ciutadana del ple municipal i en una ocasió havia denunciat censura per part dels mitjans. Va entrar en política el 2012 arrel del que defineix com la deriva radical independentista de Catalunya. Vox es va presentar per primera vegada a les eleccions municipals de Sant Cugat el 2019 i va obtenir 864 vots. No va obtenir representació al ple i va ser el tercer partit menys votat a la ciutat.